Hola, què tal? Estem aquí després de les proves de so, Santa Margalida, a l'illa de Mallorca, i re, quina hora tens? Ara mateix Mira, aviam. són 2:45. Fantàstic. Ho has mirat a WhatsApp, he vist? Molt bé. Tenim 4 hores i mitja abans de toquem i ens avorrim. Els amics tenim això, ens avorrim. Llavors farem un joc, que és aquest disco, l'amagarem en algun lloc. Oh, I un cop després amagat publicarem el vídeo i veurem a veure qui I el publicarem avui mateix. el ve buscar. Sí. La idea és que vosaltres mireu el vídeo, encerteu on està amagat exactament i el aneu a trobar, perquè, collons, és un disc gratis, tampoc sigueu tontos. Per això, expliquem, us localitzem un moment. Estem al mig de la festa major de Santa Margalida. Veieu l'escenari? Aquí hi ha tota la tripulació. I ara en Ferran es posarà a córrer I en Ferran es posarà a córrer. i amagarà el disco. 1, 2, 3, ja! Ara aquesta part ja no us l'ensenyem. Ara aquesta part no, ara que... O sigui, aquesta sí, us Una l'ensenyem. miqueta, no? Una miqueta, si no serà molt difícil. Veieu? Ara l'heu vist? Ja, endavant tot. Molt bé, ja està. El primer que arribi No donis més palo, no donis més palo. Vinga, va, fins aquí! Adéu! Feu-vos una foto.